Ens trobem amb el candidat a l'alcaldia per Esquerra Unida, Pere Blanco, que avui va fer un xicotet balanç d'estos últims 4 anys, d'esta última legislatura. Benvingut, Pere. Gràcies. Quina valoració ens pots fer d'esta legislatura que finalitza? Bé, en línies generals considerem que ha sigut una legislatura prou ruïna, quasi diríem desastrosa. Bàsicament per dos motius. En primer lloc, l'econòmic, perquè s'han construït edificis que no necessitàvem, com el polivalent, gastant uns diners que nosaltres hauríem destinat a fer la residència de majors, perquè s'han pres decisions com la concessió del pàrquing i de la piscina que van suposar arrastrar durant molts anys unes quanties molt fortes, de 250.000 euros garantint el pàrquing, garantint-li a l'empresa del pàrquing i vora 200.000 de la piscina, que anem a pagar durant molts anys. I perquè damunt d'aquests edificis que s'han construït no han millorat la qualitat de vida dels veïns, perquè fer desplaçar a la gent major a l'edifici de serveis socials, al pla, és algo que no li resulta fàcil a aquesta gent. I, per altra banda, en el tema personal del senyor alcalde, les seues declaracions a les que ens té acostumat han fet d'ell un piròman que hauria de ser un bomber. I entenem que les declaracions en contra d'associacions del poble, a favor de grans personatges històrics, com ell diu, o altres que ens ha fet, en realitat són inacceptables. On està l'home bo que hauríem tindre d'alcalde? Anem a veure. Això és una moció registrada el 14 d'octubre de 2011, quan encara estàvem en la campanya de les eleccions del 20N, i vull centrar el tema perquè està una miqueta desfasat, donat que estem discutint tot 3 mesos després. Anem a veure. En aquesta precampanya, perquè això encara era precampanya, es van produir les declaracions que vostè va fer i que han portat la seva imatge i la seva veu a moltes televisions d'àmbit estatal parlant del Xemesí en els termes que aquestes declaracions mereixien i que nosaltres ja des de primera hora, i no només nosaltres, demanàvem que se rectificara, cosa que no es va fer. Ja li hem dit alguna volta, per escrit en el Berca fins i tot, que l'alcalde entenem des d'Esquerra Unida que hauria ser allò que se coneix com un home bo, és a dir, una persona que hauria de tenir una actitud conciliadora, i això és una actitud que continuem demanant-li i que entenem que quan fa declaracions, sent l'alcalde del Xemesí, de la ciutat del Xemesí, hauria de tindre un poc més de cura en les paraules que utilitza i en les coses que diu. Ahir mateix parlàvem del tema de les declaracions i entenem que aquestes, una vegada més, són absolutament desafortunades. Pere, explica'ns un poc quines són les principals mocions que heu presentat des d'Esquerra Unida en aquesta legislatura. N'hem presentat més de 100, però personalment em sent molt satisfet de les que s'han presentat per a denunciar les conseqüències que els retalls han tingut en la gent més desafavorida. Per exemple, la que denunciava les clàusules abusives dels bancs en les hipoteques, com també el copagament dels medicaments o la reforma laboral que precaritza l'ocupació i facilita l'acomiadament. I, finalment, m'agradaria destacar també la de la pobresa energètica i la que presentarem en defensa dels afectats per les preferents. Parlem de gestió. Què hauríeu fet? Què hauria fet Esquerra Unida de forma diferent? Nosaltres, urbanísticament, hem estat en desacord en totes les decisions que l'equip de govern ha pres. Per exemple, no hauríem fet el polivalent, perquè entenem que no feia falta i aquests diners els haurem destinat a una residència de majors que sí que portaven el programa, com també la duien ells. No tindríem el pàrquing, no tindríem tampoc el mercat, no estaria construint-se ara mateix, i no tindríem que pagar les concessions que s'han fet del pàrquing i de la piscina, que cal recordar que
el mercat anava a cost zero i, bàsicament, la diferència més gran hauria sigut el destí dels diners, que no haurien sigut per a edificis, sinó per a ocupació. Com els hem dit cada vegada que s'han discutit els pressupostos tots els anys. Crec que ja no requereix més explicació, però crec que va ser dissabte mateix, algun veí de la nostra ciutat me preguntava, absolutament sorprès, si era cert el que havia llegit i el que estàvem dient l'oposició. Però és cert que anem a pagar perquè gestionen això? Jo vull pensar, i estic convençut que així serà, que igual que m'ho han preguntat a mi, li ho hauran preguntat a vosaltres, a tot l'equip de govern, a qualsevol dels regidors de l'equip de govern. I m'imagino la situació, i no sé si roig, morat o negre, no sé com me faria, però me cauria la cara de vergonya. Perquè tindré que dir que efectivament és veritat que l'Ajuntament va pagar, després ja veurem quant, perquè això se gestioni, per si no en teníem prou en els 8 milions que portem gastats, afegir-li 6 més, sincerament és per això, és per això. A mi no m'imaginen l'equip de govern aguantant aquesta situació. Me n'hauria anat a ma casa. I el senyor alcalde ens ha dit freqüentment en aquests mateixos micròfons que ell entén de números. Això és el que diu, però sembla que no ho se demostra en els fets, perquè el pàrquing a cost zero ja sabem per quin preu ens va eixir. El polivalent, que anava a aprofitar per tantes coses, ahí està. Estem en les legislatures de l'obra. S'ha fet a l'edifici de serveis socials, s'ha fet a l'edifici de la policia, s'ha fet el polivalent, s'ha fet el pàrquing, se farà el mercat si no se ho repensen i rectifiquen, que crec que és el que haurien de fer, s'han fet les obres del parc. Estem en les legislatures de l'obra. Però els números no quadren. Aquest cost zero del pàrquing no existeix. Els números estan ahí. Aquest cost zero de la gestió del pàrquing tampoc existeix. Està costant molts diners tots els anys i va seguir costant molts diners tots els anys. Els números són sumar i restar. I potser està multiplicar i dividir. Però no quadren. Segons Esquerra Unida, quins han estat els principals problemes dels algemessinencs durant aquests 4 últims anys? Fonamentalment el treball, o millor dit, la falta de treball, l'atur i les retallades, bàsicament com a tot l'Estat. Cal remarcar que Algemesí té un 30% d'atur i això està generant una pobresa que el propi Ajuntament està notant i que les ONGs que duen molt de temps dedicant-se a això estan denunciant i estan fins i tot tenint que demanar ajuda perquè no els arriben, no tenen capacitat suficient per fer front a la demanda que se'ls presenta. També, evidentment, el retall en serveis bàsics com la sanitat i l'educació, que està fent que vegem casos de gent que renuncia als tractaments perquè no pot fer front al copagament de les medicines o de famílies que estan subsistint gràcies a les pensions mínimes que els seus majors estan cobrant perquè els han tingut que acollir de nou en sa casa i estan superant-ho d'aquesta manera. Com hi ha moltes altres en els últims plenaris i com unes quantes més que venen darrere d'esta, continuem parlant de les retallades, continuem parlant d'estalviar diners on no hauríem de fer-ho. Continuem estalviant diners de la gent que més pateix, continuem estalviant diners de la gent que menys en té i continuem sense solucionar el tema de la crisi apretant els que més tenen i els que més poden i que en proporció són els que menys paguen. I m'imagino que eixirà més vegades perquè, com dic, n'hi ha diverses mocions parlant de retallades, entre d'altres alguna nostra.
podríem tornar a recordar el que hem dit tantes vegades d'aeroports sense avions, de despeses absolutament innecessàries i de més. Però crec que està tan clar que el que falta és que els votants ho assumisguen i obren en conseqüència. En delegacions en les províncies, la Generalitat Valenciana està gastant-se quasi 1,2 milions d'euros per tindre un delegat del Consell en Alacant, en Castelló i en València. Això per què collons aprofitar? Parlant de pressa. No hi ha justificació possible d'un retall que implica a tanta gent, que a la llarga implica més despesa, perquè quan més tard s'atenga aquesta gent, més despesa sanitària i de serveis socials n'hi haurà que donar-los, i que, si bé se pensa, és un estalvi. Així n'ha de clar. Així n'ha de clar. I el que tornaria a insistir, i tornaria a insistir en cada una de les mocions que van en este plenari, és això està fent-ho el Partit Popular. Senyors votants, sou vosaltres qui esteu quedant-se sense les ajudes que teniu dret a rebre perquè el Partit Popular està decidint llevar-les. Si Pere Blanco fora alcalde a partir de les properes eleccions, quines serien les primeres mesures que prendria? Per coherència, en la resposta de la pregunta anterior, evidentment hauria de ser el treball. Un dels principals propostes que portem al programa és destinar almenys 1,5 milions d'euros a ocupació. Una ocupació que fomentaríem fent una bolsa de treball per a xicotetes obres que implicaria un pla general d'adaptació del poble que podria donar ocupació i també, per exemple, una altra bolsa de jardineria. Jo crec que això seria directament la més important en quant a repercussió econòmica, però voldria destacar també, com és evident i com és coherent en el que duem dient-li durant 8 anys, que rebaixaríem la despesa que està fent-se en sou d'alliberats, i bàsicament en el sou de l'alcalde, perquè l'equip de govern, la primera legislatura ens costava 300.000 euros a l'any. I en la situació que ara estem vivint, en la crisi i en les retallades que estan aplicant-se, el sou de l'alcalde és sincerament inacceptable. Conclusions es trau de la legislatura de cara als propers 4 anys? Nosaltres el que tenim clar és que la nostra opció de govern no tindria res a veure en la que estem patint aquests 4 anys, ni en la forma de prendre les decisions, ni en les pròpies decisions que s'han pres. Nosaltres creiem que s'ha d'apostar per la transparència, per la participació i per la consulta als ciutadans de les decisions importants i bàsicament de les inversions. Per això el nostre lema de campanya és recuperem el Xemesí, entenem que hi ha una altra forma de governar, que això és possible, més directa i més adequada a les necessitats dels ciutadans i per això hem triat aquest lema. Recuperem el Xemesí.